els preus. N'hi ha una altra en marxa sobre els preus de l'aigua a l'agricultura espanyola, no? I n'hi ha 2 més en preparació. O sigui, la cadena de denúncies europees serà important. El que passa que nosaltres estem treballant una cosa que jo, si no us importa, us explicarem a setembre, però que rejuntarà tot això. La idea és fer que es faci un únic expedient per a Espanya sobre matèries d'aigua. I en aquest expedient estigui tot. Això és molt complex d'explicar, i no ho parlaríem avui, però això està en marxa. Una pregunta. Digues quan va trucar la Marta Morell, després de la manifestació. Què volen fer? Hem altra vegada tot el tema de revisió del pla hidrològic de Conca, tornar al procés, parlar dels regants, parlar de... Estava preocupada... tots els organismes implicats? Havíem fet una lectura de la manifestació. La lectura... Nosaltres tenim un petit problema d'identitat. Quan anem a Madrid, que hem anat ja 4 vegades al Ministeri, ens fiquen les regions, les ONGs, no? Les ONGs són regions de molts afiliats, tenen, la CEO té 1 milió, la ADN té 5 milions, tenen molta gent, però que les cubres són professionals. O sigui, són persones que paguen una quota, però que mou són professionals i tal. Clar, no acaben d'entendre-nos que nosaltres no som això, som un moviment social. El que vam veure a la Via Laietana no van parar a fer números, van parar el que van veure. Llavors, han vist que aquí hi ha, perquè a la Via Laietana van fer 2 avisos. Un és que començava la lluita europea, que està ben clar, això ja ho saben. I l'altre, que és molt important, és que la resistència no s'aturarà, no s'acabarà. O sigui que la lluita està controlada. Llavors, la Marta Morell el que vol és reconduir el tema. Llavors vol dir, ella creu, perquè això és molt de reexplicar, 2 dies abans van haver un debat a Barcelona, amb el qual vaig tindre de públic a als presidents de les comunitats de regants de tot l'Ebre. Gent del govern d'Aragó i d'esta vegada estava Manuel Macià, de públic, no? No em va denunciar esta vegada, no sé. El cas és que llavors allà va haver un debat bastant interessant. Llavors jo vaig fer una proposta als regants, i és perquè va parlar Trillo, que és el president de totes les comunitats de tota la Conca, i va començar dient, jo soc l'amo de l'Ebre, tal qual, això està gravat. Llavors jo li vaig dir, bueno, fem una cosa, si tu ets l'amo de l'Ebre i nosaltres som els que... Això és públic, davant de molta gent. Vaig proposar una trobada per discutir quina és la problemàtica de l'Ebre, la problemàtica dels regadius i tal. O sigui, la plataforma va fer un oferiment oral de discutir les realitats dels regadius, dels canals i del delta. Jo suposo que la Marta Morell, això li va arribar, perquè hi havia representants del govern, tant de la Generalitat com de la Central, i el que ella volia dir era com podíem concretar aquesta trobada. Com podríem fer? Trobar-nos tots els sectors afectats pel tema del pla hidrològic de la Conca i discutir regadius, cabals, discutir-ho tot. I això és viable, bastant? Això ja va proposar-ho Luis Alonso, era l'antic president, de tancar-nos a 41 persones, això és real, a 41 persones a un monasteri un cap de setmana, a Aragó. Jo era una de les 41 persones per parlar d'això, passa que el van canviar. A veure, jo penso que nosaltres és convenient que parléssim. Jo penso que la força de la plataforma és que no tenim temor a parlar amb ningú perquè sabem el que estem dient. Per tant, no ens preocupa parlar d'això. El que nosaltres demanem és que si hem de parlar, parlem, però que s'haurien d'aturar les obres que estan en marxa. Mentre parlem, en època de crisi no s'atura, el Segarra-Garrigues no s'atura. I el que he dit abans és veritat. La Junta de Comunitats de Regants del Segarra-Garrigues ha dit que a aquest preu no volen regar, no volen aigua. És argument més que suficient per a reconsiderar l'obra, no? Perquè ja està denunciada per Brussel·les sobredimensionada i damunt els usuaris no volen regar. Per tant, nosaltres ficaríem aquesta condició. Ara bé, si n'hi ha una trobada, anirem. Però el que valorem com a positiu és que el Ministeri hagi fet una lectura de la manifestació real. És que aquí n'hi haurà conflicte i durarà anys. I nosaltres, en aquest conflicte, no el podem deixar perquè si el deixem tenim molt a perdre. I això, aquest esquema està en molts tractats, o sigui, és molt senzill. Una altra cosa important, que no s'ha fet res aquí, però que nosaltres l'explotarem, és que 2 dies abans de la manifestació
sobre el xarxa Sénia, el Puigdeu, que és el secretari general de la Biodiversitat, va fer unes declaracions, la veritat, xocants. Va dir, i anava dirigida a la plataforma. Ja sabeu que les declaracions de Puigdeu no van ser contra la plataforma, no es vol com a interlocutors, o qual cosa està bé. Però va fer unes declaracions molt xocants, va dir, no vos heu de preocupar del xarxa Sénia, que no suposarà una pressió sobre el riu, perquè el xarxa Sénia, en definitiva, del que es tracta és de canviar l'aigua dels pous per l'aigua dels canals. I jo, me fa molta gràcia que tenim aquí uns polítics que s'esgarren la camisa per les vegueries, que són capaços de muntar una guerra de guerrilles per a que hi hagi més delegacions i possiblement que hi hagi més gent a la funció pública, i són incapaços de preguntar què coses vol dir això. Què vol dir? Que van a canviar tots els caudals dels pous de Baix de Montsià per a que el xarxa Sénia pugui portar aigua, per a unir per aquí, per aquí. Llavors, és curiós que s'hagi fet aquestes declaracions i les reaccions hagin sigut nul·les, és algo assombros. Nosaltres això ho explotarem, però ens dona el llistó de combator. O sigui, la plataforma en defensa de l'Ebre, però sobretot la gent de peu de les Terres de l'Ebre estem més sols del que es podien pensar, però molt més sols del que es podien pensar, perquè això és digne de que algú digués, escolta, vostè ara, si estem parlant de pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, estem parlant de regadius, per què no es parla dels pous? Per què no es diu que canviarem l'aigua dels pous? Que no us preocupéssiu, que el delta tindrà aigua, que a València anirà l'aigua dels pous del xarxa Sénia. Llavors això també és una conseqüència de la manifestació. Per tant, és la manifestació que més profit li estem traient, o li traurem. Que sí? Has dit que hi havia un número ja? De què? Que treballaven un número de que va... Sí, n'hi ha... N'hi ha els 80, els 100... N'hi ha un número... Però eren diversos. No, no. El 80. 80 s'havia estat damunt de la taula. N'hi ha un número. El que passa és que l'han de dir ells. N'hi ha un número. I no és 80, és més. N'hi ha un número. Bueno, sí, ja sé. N'hi ha un número. O sigui, n'hi ha un número i ja no és... El 80 és l'últim que van dir. Ara bé, si vosaltres pregunteu, per exemple, ells tenen un número, per què no l'han fet públic? Perquè aquest número l'han volgut validar. O sigui, la Comissió Europea validarà els números. I hi ha una fórmula que tothom s'ha ficat d'acord. Este número l'han volgut validar en la fórmula i no els surt. Llavors volen negociar. Llavors, quina negociació volen fer? És la concertació. La concertació és això. No volen traure el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre fins que estigui la concertació, fins que tots estos estiguen totalment d'acord. Quin problema tenen? Que el govern català té eleccions d'aquí 4 mesos. No tenen cap problema més, que el govern català està d'acord. El govern català, el tripartit, està d'acord en 100 metres cúbics per al Conca de l'Ebre. Jo no sé com dir-ho. En 100? Sí, en 100. Està així el tema. Bueno. Està així. S'acaben les piles de gravadores. Jo avui vos hem passat moltíssim, però heu d'entendre que encara no estem al juliol i la migdiada encara no és allò... Bueno, el dia 11 de juliol, Piraguada. A la Piraguada us parlaré la setmana que ve. 11 de juliol? Sí. Això parlarem la setmana que ve. El 18 de julio? Per un dia dic no és un cert. Ja, el 18 de julio? I hi havia alguna més, però ja parlarem l'altre dia. Bueno, gràcies.